amb els militants de l'esquerra independentista, incansables totes elles, les de Barcelona, les que arreu del país, de viles i ciutats, han organitzat actes en defensa de la nació completa i d'una república que la volem socialista i que no estem disposades a consentir que no sigui feminista. També en nom del conjunt de l'esquerra independentista, una càlida abraçada a les companyes represaliades, a les preses, a les que avui no poden ser nosaltres però que hi són perquè mai admetrem oblidar-les. I per últim, també, donar la càlida benvinguda a les delegacions internacionals que un any més han decidit acompanyar-nos en una diada per nosaltres combativa, a les companyes andaluses, a les companyes basques i a les estimadíssimes companyes kurdes. Casa nostra és casa vostra, si és que hi ha casa d'algú. I per començar els parlaments, justament, una companya kurda, Erjan Ayboah,